m'explicava una història aquesta de mi. L'esperança és el camí per tu, per mi. Pots seguir les meves passes. Dia rere dia rebent l'odi dels externs. El darrer dia de l'Octes del Tux ens va portar Caliu, grup del Masnou, del Maresme, que tot just fa 2 anys va encetar el seu camí pel món de la cançó. Vols fer nostre un vell cantar.